passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Què passa, gent del submón? Atenció, atenció! Notícia d'última hora! L'associació Plataforma per la Llengua, l'ONG del català, col·locarà este diumenge 26 de gener de 2020 una gran tomata inflable en reclamació de la llengua catalana per a València, durant el mercat de la proximitat dedicat a promoure els productes ecològics valencians. L'associació, que se descriu a si mateixa com organització no governamental que treballa per a promoure la llengua catalana com a eina de cohesió social i que està respaldada per l'Ajuntament de València i la Generalitat Valenciana, pretén alentar en esta acció contra el govern d'Espanya, al que acusa de fragmentar el català per diferenciar entre valencià i català com a dos llengües diferents, i contra l'idioma valencià en particular, menyspreant el vocabulari autòcton de València en favor de les formes catalanes, i acusant de secessionistes a tots els que reivindiquen que en València i Balears no se parla català. En la pròpia promoció de l'acte, l'associació afirma que no se deu de qüestionar l'unitat de la llengua, encara que se parle diferent en València i Catalunya, ficant per davant els interessos polítics que els propis criteris lingüístics, ja que esta afirmació ataca l'Estatut d'Autonomia Valencià, on se reconeix que la llengua de València és el valencià i no el català. L'associació també expon adhesius en el mapa dels països catalans i llaços grocs en les seues redes socials en favor dels presos polítics catalans, paradògicament acusats de secessionisme. Però el més incomprensible per als valencians pot ser siga que esta associació estiga en un acte dedicat únicament als productes agrícoles i en actes per als xiquets, baix el lema de l'horta a la plaça, i promogut per l'Ajuntament de València, destacant d'evident politització infantil. I fins ací les notícies d'última hora. No t'oblides de subscriure't al canal i compartir este vídeo, però sobretot... No te baixes del submón!